A l'altra cara de la moneda, el novembre ha estat un mes fluix pel que fa al nombre de passatgers que han passat per l'aeroport de Reus. Només han rebut prop de 5.000 passatgers, la meitat que el mateix període de l'any anterior. Una davallada important, sabent que els vols operats durant aquest temps, un total de 1.052, és pràcticament idèntic a les dades del 2018. Tot i aquestes xifres, pel que fa al conjunt de l'any, l'aeroport acumula un creixement de l'1,2% i ja sumen prop d'1 milió de passatgers.